Hola famílies, benvingudes a la desena sortida amb boira. Aquí ja, diguem-ne, tornem a fer durant el dia i veieu que el seu llenguatge corporal és molt diferent, ja mostra més seguretat i tot i que és força enèrgica i nerviosa, però el seu llenguatge corporal ja mostra més seguretat, vale? I va força més cap endavant, té parades i a vegades vol tornar cap enrere, però com a procés que és, ja és normal que passi tot això i llavors ja es veu una certa millora, tot i que queda moltíssim camí a recórrer i ara arribem a la cantonada. Arriben dos veïns que intenten interactuar una mica amb ella, però ella li dona por i vol marxar, vale? Vol ampliar distància, vol fugir corrents i ells són raonables i llavors no forcen cap situació. Mantenim una conversa molt curta i podem veure com Boira mostra la seva tolerància a la frustració, la qual és molt baixeta, llavors li costa molt esperar aquests breus moments i no para quieta, vale? És un nervi i llavors s'hauran de treballar altres coses diguem-ne en paral·lel a tot el tema de les pors, etc. I també és fruit una mica aquesta reacció de la por, de la inseguretat, de fugir, però també té a veure amb el tema de la baixa tolerància a la frustració. Ara veureu que quan ells marxen creu a la vorera i llavors ella d'inici vol accelerar el pas d'una forma força ràpida i mica en mica vaig afluixant aquesta inèrcia fins al punt que arribem a l'alçada de casa i com la veig força bé, continuem fins a la cantonada de baix, que ara anireu veient, i hi ha un punt que comença a baixar una mica la intensitat. Aquí ja comença a parar-se, a mirar al seu voltant, a observar i mica en mica va baixant una miqueta la intensitat fins que hi ha una moto, que la persona engega la moto i llavors vol marxar, vale? Però abans d'això ara ve una persona que ara aquí és quan ella se la mira de lluny i ella aquí hi ha un moment que dubta què fer i jo l'acompanyo a anar cap endavant, vale? Jo el que vull és acompanyar-la a que entengui que no sempre la possibilitat de fugir és la millor, vale? Que encarant i afrontant les coses sempre és la millor opció, o gairebé sempre, vale? Llavors anem cap a la cantonada per donar-li uns quants metres més i va molt millor que dies anteriors, vale? Ja té més interès per coses que es troben i llavors això, el que passa en situacions reals, que ara hi ha una persona que engega la moto i llavors vol fugir desesperadament i llavors ja anem cap a dalt i anem cap a casa, vale? I decideixo continuar perquè no valia la pena estar allà perquè ho hagués passat fatal, no és el moment, no està preparada encara i per tant continuar caminant cap a dalt i ara ja diguem-ne que creuem. Aquí va observant una mica tot, la paro perquè no vagi tan accelerada i ja cap a casa i ja cap a dalt.